Parlem, dèiem, del drama a Síria. Aquest senyor que veuran és Hafez al-Assad, el dictador que va ocupar el poder a Síria el 1970. Després el va succeir del costat, que és el seu fill, Bashar al-Assad, que ha continuat reprimint la població fins que la primavera àrab també va desvetllar els rebels del seu país. Des que va començar la revolta, el mes de març, es calcula que han mort 30.000 persones i 28.000 més haurien desaparegut. El règim fins ara s'ha negat a acceptar cap de les demandes internacionals. De la situació a Síria en parlem amb Samira Ita. Bona nit. Samira Ita és director de les edicions àrabs de Le Monde Diplomatique, fundador del Fòrum Democràtic Sirià i president del Cercle d'Economistes Àrabs. Amb aquestes xifres esgarrifoses que dèiem que hi ha des del mes de març, aquesta guerra civil, si és que es pot dir així, qui l'està guanyant o qui l'està perdent? Aucun president qui ningú. Cap president que bombardeixi el seu poble pot guanyar, encara que pensi en la seva lògica, que en definitiva està fent por a la gent i que els grups islamistes perdrien si continuem així. Però qui perdria de veritat és el poble sirià, que s'ha revoltat pacíficament per demanar llibertat i dignitat. El Golf, Qatar, Turquia no han de guanyar contra la voluntat del poble. A Síria el que passa és una gran revolució. També és un gran complot i és una guerra civil. La revolució ha de guanyar, la llibertat ha de guanyar. Tant de bo, però les forces a hores d'ara s'estan igualant? S'estan anivellant entre els rebels i el règim o no? Si les forces de les exèrcits del govern de l'Assad s'estan anivellant amb els rebels o els rebels tenen les de perdre? La situació avui és molt diferent al nord del país i al sud del país. Al nord del país, els rebels, és a dir, l'exèrcit sirià lliure, controla el conjunt del territori a part d'unes quantes bases aèries des d'on surten els avions per bombardejar. L'exèrcit lliure, per tant, pot guanyar la batalla d'Alep ràpidament. Al sud del país, a l'oest, allí les forces governamentals, l'exèrcit regular, encara tenen el control. Difícilment, però encara hi tenen el control. I Bashar al-Assad ha transformat una mica Damasc en una zona verda, com a Bagdad, i vol aguantar fins al final. Qui hi ha al darrere dels rebels? Qui us està fornint de material per l'exèrcit rebel? Le gros de l'argent vient du Qatar. La major part dels diners ve de Qatar, també d'Aràbia Saudita, malgrat les declaracions de l'Aràbia Saudita, també de Líbia, de la Líbia actual, també d'alguns països europeus, encara que no ho diguin, però la major part del material entra a través de Turquia, tant pel que fa al material, diguem, com en combatents, de vegades estrangers. S'explica des d'aquí, hi ha molt poca informació de Síria, però que un 20% dels soldats, uns 80.000 soldats, s'haurien passat ja de l'exèrcit de l'Assad al règim, als opositors. A Egipte, això va ser clau, el pas de l'exèrcit a l'altre bàndol, per acabar amb Mubarak. Pot passar un cas similar a Síria? A Egipte el que va passar és que l'exèrcit unit va adoptar una posició i l'exèrcit va fer fora el president. A Síria, el fenomen, tal com s'està produint, serà diferent. Una part, 20%, potser han passat a l'exèrcit lliure, però l'exèrcit sirià lliure són sobretot combatents civils i la major part dels oficials estan a Jordània o a Turquia. Doncs tothom demana avui dia que l'exèrcit lliure esdevingui un exèrcit professional, és a dir, un veritable exèrcit dirigit per oficials, perquè a l'exèrcit lliure hi ha gent que no vol que continuï aquest suïcidi col·lectiu, i al contrari, dir prou i que marxi el dictador. Bashar al-Assad no dona cap senyal, però, de dimitir. Ell aguantarà fins al final, com va fer Gaddafi?
Em sembla que ha empès les coses molt lluny. Completament boig. Podia resoldre la situació des del principi d'una manera diferent, però és que el seu cap de seguretat va martiritzar nens a Derà i ara ja no pot fer res més, ja no pot anar enlloc. Per tant, no hi pot haver un alto el foc, una solució negociada, una sortida a l'exili per Bashar al-Assad? Jo vull una solució pacífica, però Bashar al-Assad sap que el dia en què hi hagi un alto el foc, la gent estarà al carrer i demanaran que se'n vagi. Per tant, és una situació molt difícil que fa que totes les negociacions siguin difícils. Ho hem intentat amb observadors àrabs internacionals i ara amb l'intent del mediador de Nacions Unides. Però és que això no està donant cap resultat. És molt difícil. Molt difícil perquè fins i tot el bàndol que li dona suport diu que ens està donant la bogeria. El drama o el problema dels rebels de l'oposició pot ser que estan pensant més en l'endemà, en la transició, i no es posen d'acord que no en fer fora el dictador? Perquè l'endemà serà realment complicat. Sí, però diria que aquí hi ha l'aspecte complot. Hem de veure com han succeït les coses, com a tots els països àrabs, és a dir, un moviment de joves, una mena de maig del 68, volen llibertat, volen expressar-se, volien fer manifestacions. Hi ha una oposició política que s'ha anat construint a l'interior, poquet a poquet, i hi ha hagut un muntatge per Qatar, Turquia i França per crear el Consell Nacional. Això ha correspost a una esperança en algun moment donat pels joves, però no ha aconseguit la seva missió de ser un paraigua de l'oposició. Per tant, hem d'intentar fer que els opositors de l'exterior i de l'interior es reuneixin en una plataforma comuna. Ho hem fet el 2 de juliol passat al Caire. Hem fet un pacte nacional que diu ningú no pot imposar una religió a ningú, ningú no pot impedir a ningú triar la seva religió, per tant, ni xària ni apostasia. Una Síria multicultural oberta a totes les comunitats, amb un programa de transició. Però la gent del Consell Nacional, amb l'ajut de Qatar, pensen que governaran solets el país, i no és possible. Però en un país, precisament, on hi ha alauites, sunites, xiites, drusos, kurds, cristians, no és utòpic pensar que els uns als altres no es continuaran furgant? Síria és un país especial. Ha citat vostè algunes comunitats, però fins i tot entre els cristians hi ha diferents cristians, ortodoxes, grecs, catòlics, etc. Una llista molt llarga, un veritable mosaic. Un país on la gent, malgrat aquest mosaic, la gent no té, dèiem, problemes d'identitat. Se senten sirians, fins i tot els kurds, que tenen la sensació de tenir una sèrie de diferències com a poble. Jo, això no em fa por. És en Bashar al-Assad qui ha empès al confessionalisme. És ell qui ha empès a la guerra de confessions. És el govern turc islamista que ha deixat passar combatents estrangers. Però els sirians, la majoria silenciosa del 90%, no vol una solució així, ni tan sols a la libanesa, un equilibri de comunitats. Els sirians... Jo, a la classe, quan hi era, no sabia qui era sunita, xiita, etc. I és la nostra riquesa. La primera ciutat de la història va ser allí. El nostre cap d'internacional, que és en Xesco Reverter, considera que el que passa a Síria és com un tauler d'escacs amb tres partides simultànies. Un entre el règim alauita i l'oposició sunita, l'altre una guerra per delegació entre les dues potències musulmanes de la zona, que serien Aràbia Saudita i l'Iran, i una tercera partida que ens tornaria a la guerra freda entre els Estats Units i Rússia. Un tauler d'escacs amb 6 actors, 3 partides, com es desbloqueja tot això? Je vais raconter quelque chose.
Li explicaré una cosa. Al començament de tot plegat, diplomàtics, francesos, alemanys, em van venir a veure i em van dir: què en pensa vostè? Jo he dit: hi ha dos problemes a Síria. El primer és que hi ha un poble que vol llibertat, i el segon és que Síria és aliada de l'Iran. Per tant, amb el segon problema potser arribarem a una catàstrofe a escala siriana i de tota la regió. Ara bé, avui dia, en relació amb el problema sirià, Turquia és un problema. Aràbia Saudita i Qatar són un problema, perquè han transformat un conflicte sunnita xiita en un país que no pot esdevenir sunnita, que no vol ser xiita. És un punt de barreja de totes aquestes societats. I, malauradament, hi ha els fets primers, després del Caire, els països del Golf van organitzar la contrarrevolució per transformar-ho en un conflicte sunnita-xiita. Qatar se'ns va demanar que parléssim de la revolució siriana. I se'n va dir: el final de la primavera no pot ser una aliança entre els règims del Golf i Occident per acabar amb els aixecaments. La república s'afavorirà, és una transició natural, el jovent és molt nombrós, però no és per això que Europa vengui les seves repúbliques en transformació al Golf. Vostè, a l'estiu, al The Guardian, va escriure que la qüestió primordial és saber si els Estats Units volen o no una Síria estable. Ja sap la resposta? Dependrà de les eleccions americanes, que tindran lloc ben aviat. No està gens clar. Crec que els americans volen una Síria estable, perquè els israelians, per parlar d'una manera una mica cínica, els israelians no poden acceptar que hi hagi islamistes combatents, com n'hi ha al nord de Síria, i que arribin a la frontera amb armes. Per tant, una mena d'Afganistan al costat de la frontera israeliana. Volen una Síria estable, però volen una Síria molt més feble del que era. Abans, Síria era un país amb un cert pes actiu. De vegades en sentit negatiu. Però ara volen que Síria sigui feble. S'ha afeblit la societat i s'ha afeblit l'Estat. I Rússia quins interessos té amb Síria? Perquè veiem que cada vegada que hi ha un intent de resolució de Nacions Unides arriba el veto de la Xina, però també de Rússia. És una qüestió estratègica de sortir del Mediterrani? He parlat amb oficials russos i amb d'altres personatges del Fòrum Democràtic i els he dit: no entenc la vostra posició. Ningú no pot formular aquest veto sense una aportació més concreta. Els americans faran eleccions i al final acabareu retrocedint. Hi ha hagut una conferència de Musk i fins i tot els russos no han volgut ni protegir-la. Un dels principals dirigents d'aquesta conferència ha estat segrestat sota protecció dels russos, aquest fet. Per tant, els russos estan jugant d'una manera molt poc raonable i també són igualment responsables com els països de la regió. Però la situació a Síria necessita un acord rus, americà i xinès sobre el futur de la regió que impulsaria els actors de la regió a calmar la situació. Per què l'OTAN no ha entrat a Síria com sí que ho va fer a Líbia? Que és una pregunta que es fa a molta gent. Perquè voldria dir que hi hauria una guerra regional. Iran entraria en guerra. L'exèrcit lliure està destruint algunes bases antiaèries. Però és que, diguem-ne, si no fos així, a l'OTAN li hagués costat molt. A Líbia hauria estat diferent, però cada vegada que s'ha apropat un avió turc ha estat abatut ràpidament. I per aquell cas, pel que va passar a Turquia amb l'obús, amb els 5 morts civils, o el que ha passat aquest cap de setmana a Beirut, és el que situa el tema de Síria més a prop d'un conflicte internacional? Estem en el punt més proper a aquest conflicte?
Bashar al-Assad per salvar sa place. Bashar al-Assad, per salvar la seva posició, ha volgut crear un conflicte de confessions, però també un conflicte regional. Ha provocat els turcs, que ells mateixos no són gaire raonables, ha provocat també els libanesos a matar el cap dels serveis d'intel·ligència, i per salvar la pell, diu, complicaré el joc per tal que els americans no tinguin altra solució que actuar. És això el que està fent. Si els actors estrangers no actuen de manera intel·ligent, llavors estan entrant en el joc de Bashar al-Assad, com estan fent els turcs o els libanesos intenten canviar de ministeri. Això és entrar en el joc de Bashar al-Assad. I si les potències raonen per tal de no entrar en el joc de Bashar al-Assad, les coses aniran millor. La setmana passada, els ministres d'Exteriors de la Unió Europea van tornar a decidir sancions i bloqueig de comptes corrents per Síria. Vostè és molt contrari a aquestes sancions i aquests bloquejos. Per què? Diré una cosa. Pel que fa a les sancions, estic en contra de tot aquest sistema de sancions imposades per la Unió Europea en general. Perquè han trigat 7 mesos entre el moment d'aplicar les sancions al poble sirià per acabar passant als dirigents. Un sirià ve avui aquí a Catalunya com a refugiat polític, no pot llogar un cotxe. Per tant, ningú no pot fer aquests tractes ni obtenir diners. Han trencat el sistema econòmic. Les sancions econòmiques globals mai no han fet caure règims, perquè els règims utilitzen, dèiem, el contraband, perquè així obtenen més recursos. Europa ha fet unes sancions per crear un vincle després de la caiguda del règim per mantenir lligada Síria. I hem entès que això no és una bona cosa. Pel que fa als dirigents sirians, Bashar al-Assad i tota la seva colla, doncs ja fa un any que s'han imposat aquestes sancions i ningú no ha dit ni qui, ni com, ni quan, ni de quina manera. I hem de veure que cal dir aquestes coses en nom del poble sirià. I el poble sirià, la gent a Damasc, com viu? Tenen la sensació que és ara o mai, que després de 42 anys de dictadura val la pena jugar-se-la perquè, si no se'n surten ara, continuaran reprimits com en les últimes dècades? Hi ha por? Avui el que domina és efectivament la por. La por de tot. En ambdós bàndols, quan l'exèrcit lliure va a un barri que ha estat bombardejat, la gent està molt enfadada i tenen por del règim perquè els mata, els tortura. És por també Damasc. Està en una falda de la muntanya i quan estàs en aquesta muntanya i veus els avions passar que deixen anar aquests barrils explosius, és molt impressionant. La pròpia ciutat d'un mateix que s'està destruint. Por de tenir en un carrer principal de la ciutat per separar, per ja no veure els veïns. La gent, doncs, té por, efectivament, i és molt sorprenent. Ha dit 42 anys de dictadura. 2 mesos abans dels esdeveniments, és a dir, del desencadenament de la revolució, Bashar al-Assad s'hauria presentat a les eleccions. Hi havia molts opositors que estaven en presó, però és que hagués guanyat les eleccions abans del començament de la revolució. És aquest el drama de la situació. És a dir, un moviment social, un dirigent no gens raonable, boig, i un complot que l'ha dut a una situació catastròfica. La gent avui dia tenen ganes de que s'acabi com més aviat millor. I quan s'acabi, vostè quin paper hi jugarà? El veurem a Síria? Li explicaré una anècdota. Visc a França des de l'any 72, però hi vaig bastant sovint, a Síria. I se'm considera com un opositor de l'interior, no de l'exterior. És bastant curiós, perquè he treballat amb l'administració,
Moi, je suis avec l'État contre le pouvoir. Jo deia, estic amb l'Estat contra el poder. El poder no el reconec. No reconec res per damunt de l'Estat. No reconec que hi hagi una Síria dels Assad. En una muntanya de Damasc, diu Assad fins l'eternitat. Això no té sentit. No hi ha democràcia sense Estat. Si jo puc contribuir, no vull ser dirigent, però si puc contribuir a que Síria segueixi sent un Estat, perquè és això, la base del consens social entre les comunitats, entre les persones, com a éssers humans i lliures de decidir el que volen, si puc contribuir a fer això, doncs sí, tindré un paper. Ens sentirem a parlar de Samira Ita segur en el futur de Síria. De moment, aquest dimecres serà al Caixa Fòrum a 8:15 fent una conferència en el marc dels 25 anys del Col·legi de Periodistes. Una conferència sobre el paper que juga el periodisme en aquests processos democràtics de la primavera àrab. Pels qui no puguin venir dimecres a la seva conferència, ens podria fer un titular i dos subtítols del que explicarà allà? Sur la conférence... Pel que fa a aquesta conferència, és sobre els mitjans de comunicació, el periodisme. I la idea és dir, a Síria i al món àrab en general, la idea és com s'ha anat preparant la situació de la mentalitat de la gent perquè el jovent demani la llibertat en els mitjans, abans de les revoltes, durant i després una situació molt dinàmica. Hi ha mitjans de la revolució, mitjans socials, també mitjans dominants, Al Jazeera, que fan contrarrevolució utilitzant la revolució. És maquiavèlic i també podem parlar del cas d'Egipte, de Tunísia, podrem parlar del que seran els mitjans després de la revolta i potser no serà gaire agradable. Segurament que no. Els mitjans, que tenim una funció d'explicar les coses que passen, la barbàrie de Síria no la podem explicar pràcticament perquè els mitjans internacionals no hi poden entrar. Això fa que el món estigui mirant massa cap a l'altra banda? Està decebut del paper del món, de la Unió Europea, dels Estats Units, amb el cas de Síria? Il y a un village au nord de la Syrie. Hi ha un poble al nord de Síria fantàstic, amb uns eslògans fantàstics, magnífics. Il a montré à un moment donné le conseil de sécurité. En un moment donat, scandant tous, Dieu nous n'avons que toi. El Consell de Seguretat dient, Déu, només et tenim a tu. Era un dels eslògans de les manifestacions. Són desesperats, estan desesperats, diem, dels estrangers, de la Lliga Àrab, del Consell de Seguretat. La gent va anar més lluny en algunes manifestacions. Déu, no ens escoltes, et canviarem. Per què no ens estàs escoltant? I ha anat fins a aquest punt, els eslògans. Samira Ita, moltes gràcies per les seves explicacions, per ser aquesta nit a l'Àgora i que tingui molta sort vostè i el seu país, Síria. Gràcies, bona nit. Merci beaucoup. Merci beaucoup, c'est dur. Moltes gràcies, la situació és molt difícil. És realment dur el que passa a Síria i el que ha explicat aquesta nit Samira Ita al programa. Gràcies per la seva confiança i fins dilluns que ve, bona nit, ens retrobarem a l'Àgora.